Thank you. Está molal eso, ¿no? Quan, quan digueu, eh? Jo, si voleu, començo ja. Sí? Bé, com a, com a Ajuntament de Barcelona sabeu que eh, la lluita contra l'especulació, la garantia del dret a l'habitatge dels veïns i les veïnes de la ciutat i també l'ampliació del parc públic del lloguer són tres objectius que són absolutament prioritaris per a aquest Govern. I per això avui estem molt molt contentes de d'explicar aquesta compra de vuit casetes al carrer Pons de Gallarza, aquí al barri de Sant Andreu, on veïns i veïnes juntament amb, amb collectius, eh, amb veïnat, collectius en defensa de en defensa de, del dret a l'habitatge, fa més de dos anys que estaven lluitant per evitar un procés eh, especulatiu de compra-venda que segurament hauria acabat amb l'expulsió dels veïns i veïnes de les cases i per tant avui ens fa doncs, molta il·lusió precisament anunciar la compra d'aquestes vuit cases que passen a ampliar el parc públic de la ciutat, de manera que també les veïnes i veïns ara seran llogaters i llogateres del parc públic de la ciutat, tindran una estabilitat garantida i a més a més s'han donat unes condicions que ens han permès també eh, posar en marxa la primera experiència de masoveria urbana amb llogaters i llogateres de la ciutat de manera que durant un temps aquestes veïnes i veïns pagaran el seu lloguer de forma ordinària, fins que doncs, elles mateixes duran a terme les obres de rehabilitació dels seus propis habitatges i d'aquesta manera no hauran de pagar la quota de lloguer ordinària, sinó que aquesta quota serà rebaixada perquè faran aquesta rehabilitació. Per nosaltres és una experiència pionera i eh, doncs esperem i estem segures que funcionarà perfectament. Eh, com us deia, eh, es compleixen els tres objectius que tenim eh, com a Ajuntament, garantir l'estabilitat de les veïnes, aturar processos especulatius com els que s'estaven donant i ampliar el parc públic de lloguer amb aquestes compres, ens apropem a 360 habitatges comprats des del mandat anterior. I, a més a més, com dic, posem en marxa aquesta experiència pionera de masoveria urbana que ens permet també fomentar la rehabilitació del parc. Com sabeu, tenim un parc d'edificis molt envellit i, especialment, aquell que es dedica al mercat de lloguer, especialment necessita de tasques de rehabilitació, seran les veïnes, juntament amb l'Ajuntament, que farà la rehabilitació dels elements comuns, les que durant a terme aquesta rehabilitació durant un temps i creiem, a més a més, que en un moment com el que estem, no? en el que tenim per davant doncs, una crisi econòmica i social important, és una fórmula que ha de ser també model per a aquells propietaris privats no? que poden, per què no, facilitar que les veïnes deixin de pagar de manera ordinària i que en canvi, en lloc de pagar diguem, monetàriament, puguin dur a terme tasques de rehabilitació en lloc de pagar aquest lloguer. Creiem que és una bona solució per a veïns i també per a propietaris i propietàries i per això animem a que aquesta fórmula de benzoberia urbana doncs, sigui també tirada endavant per a propietaris privats en aquest moment de crisi econòmica que ens enfrontem. Res més, moltes felicitats també doncs, a les veïns, als veïns i a les veïnes i als col·lectius que fa molt de temps que, que lluitaven per defensar el seu dret a l'habitatge i, i, i dic que estem molt contentes i que ens fa moltíssima il·lusió que això hagi acabat així. Gràcies. Preguntes? Quants temps situació els habitatges i a partir de llavors què passarà? Sí, eh, ara... Nosaltres hem efectuat aquesta compra, els, els veïns i les veïnes passen a ser llogateres del parc públic, durant aquest temps nosaltres farem diguem, el projecte de rehabilitació, no? prepararem, dissenyarem quin ha de ser aquest projecte de rehabilitació, esperem, si tot va bé, veurem, però la nostra, el nostre càlcul és que de cara a finals d'any, principis del que ve, puguem començar com a Ajuntament a rehabilitar diguem, les obres dels espais comuns i un cop s'acabi aquesta rehabilitació i llavors comença la part de la masoveria urbana no? i durant aquesta part doncs, ja dic les quotes de lloguer seran molt, es reduiran molt perquè els veïns i les veïnes seran les que duran a terme aquestes rehabilitacions, en aquest cas ells, ells, ells i elles faran les seves rehabilitacions dels seus propis habitatges. No? hem d'acabar de parlar quin ha de ser aquest període de mesovaria urbana. Nosaltres pensem doncs, en, una, en, unes, en unes dates entre dos i tres anys, però ho hem d'acabar de veure juntament amb les veïnes, ho hem d'acabar de, de, parlar. I després, un cop aquestes obres dels habitatges no, hagin estat dutes a terme, tornarem a la fórmula de, de llogaters i llogateres del parc públic. Mm -hmm. Sí, dir, a nosaltres ens interessa, ja us he dit no? per quin motiu, no? garanteixes l'estabilitat dels veïns i les veïnes, facilites la rehabilitació, permets també no? Doncs que, que, que no calgui destinar diguem, tots els ingressos a pagar lloguer, sinó que ho pagues diguem, en espècies. Ara bé, també hem de tenir en compte que aquí s'han donat unes circumstàncies que han facilitat molt que aquest model vagi endavant. No sempre és fàcil eh, doncs, posar en marxa un projecte de masovari urbana. Aquí hi havia una comunitat organitzada, que de fet ja havia començat a rehabilitar els seus propis habitatges en alguns casos, no? teníem aquesta comunitat organitzada, la compra de l'edifici ha sigut a un preu diguem assumible i les rehabilitacions necessàries no eren eh, molt fortes, diguem, estructuralment no, no canviaven els edificis, de fet es poden mantenir tots els habitatges, això, això no passa sempre, no? edificis que estan en molt mal estat de vegades els rehabilites i perds molt nombre d'habitatges del que tenies inicialment, per tant s'han donat moltes circumstàncies que han facilitat que puguem posar en marxa aquest projecte. Evidentment nosaltres volem intentar impulsar-lo i que es donin més llocs, però però també cal, ser, cal, ser, cal entendre que no sempre és senzill, però sobretot vull reiterar eh, la importància de que aquest és un model que, que té tradició també a, a Catalunya i a altres països del nostre entorn europeu, i que no, no es pot pensar només que, cada ha de ser l'Ajuntament que ha de tirar en aquest model. Per això animem a que propietaris privats en aquest moment tan complicat de crisi no? és una solució bona per les dues parts. No? Llogateres i llogaters que poden, eh, en lloc d'haver de, de, no? de destinar tot el seu sou o tots els seus ingressos a pagar lloguer, poden contribuir a millorar l'habitatge, rehabilitant-lo, que és una, una qüestió que, com sabem, és molt necessària, i això li facilita no, la millora estructural de l'habitatge al propietari i sense que hagi de cobrar tot el lloguer. No? Jo crec que en un, en un moment com aquest és una iniciativa, és una proposta que altres propietaris privats han de poder fer seva i han de poder proposar, als seus llogaters o llogateres. Sí? Però des de l'Ajuntament esteu estudiant... Esteu estudiant algun cas concret més enllà d'aquí? No, estant... no, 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 tenim cap altre cas concret ara mateix per desenvolupar, però bueno, veient, no? ja hem posat en marxa aquest primer model hem de, hem de, veure, no? perquè ja dic, s'han de donar diferents circumstàncies i no sempre, no sempre és fàcil, però evidentment un cop posant en marxa una, doncs, en els casos que ens anem trobant, doncs, valorarem si podem, si podem també repetir-ho volia preguntar, no sé si ja teniu calculada la quota de lloguer que hauran de pagar aquests veïns i la reducció, no sé si serà percentualment o com ho calcularem? Ho hem, ho hem d'acabar de mirar perquè les necessitats de rehabilitació en cada habitatge són diferents i per tant ara mateix els veïns estan pagant lloguers diferents i el que fem ara és subrogar-nos aquests contractes tal i com estan i llavors en funció de les necessitats de rehabilitació de cada habitatge doncs adaptarem les quotes. Com sabeu, Eh, tots les persones que viuen de lloguer al parc públic d'habitatge de la ciutat, doncs no paguen més de d'un de 30% dels seus ingressos i per evidentment, doncs en aquest cas es compliran aquestes aquestes condicions, com no pot ser d'una altra manera. Sí? Pues venga, següent.

Soc Jennifer Ramos, veïna de Pons i Gallarça. Fins als finals del 2017 teníem uns contractes de lloguer amb Carmatura, l'antiga propietària, eh, de reforma de les cases a canvi d'uns preus assequibles. Quan al poc de morir Carme eh, es van presentar les nostres cases als nous propietaris sense avisar-nos i amb la intenció de fer-nos fora de les cases per, espe per especular amb elles. No? Eh, arrel d'aquí eh, va ser quan va començar la nostra angoixa davant la indignació que ens suposava aquesta situació, els veïns es van començar a organitzar i visibilitzar el nostre cas, d'aquí vam crear la plataforma No Marxem portem ja dos anys i mig de lluita i durant tot aquest temps jo he viscut una finalització de contracte i una demanda judicial Jo sóc la Míriam García, vinc també amb una de les cases de Pons i Gallar-se, i bueno, poc més del que ha dit la Jenny. Fa dos anys i mig, quan ens vam trobar que, que ens picaven a la porta per convidar-nos a marxar, no pensàvem mai haver arribat on hem, on hem arribat ara. Eh, tot ha sigut gràcies a bueno, de l'angoixa del principi, vam passar a l'organització, a donar visibilitat al cas, gràcies a això doncs, el teixit veïnal de Sant Andreu ha sigut un gran suport, totes les entitats al sindicat de llogateres i bueno, en aquestes cases viuen menors que si haguéssim hagut de marxar haguessin hagut de canviar d'escola de, perquè hauríem hagut de marxar de Barcelona. Hi ha gent que ha nascut entre aquestes parets eh, fa moltíssims anys i, i bueno, això hi ha molta història no? entre aquestes parets. I, I que això que aconseguim ara és fruit de, de l'esforç, de la lluita i de, de la pressió que hem fet i de, de no rendir-nos i que gràcies a això doncs, no marxem. Bones, hola. Jo sóc l'Enric del Sindicat d'Habitatge de Sant Andreu. El que volíem dir des del sindicat és que volíem posar l'accent en que avui les verdaderes protagonistes d'aquesta història no són la regidoria i l'Ajuntament, sinó que són les veïnes que fa dos anys i mig es van veure en una situació de que haurien d'abandonar la casa tard o d'hora, però no es van resignar, es van organitzar i junt amb el suport d'entitats, de, de, del teixit veïnal de tot el barri, doncs han aconseguit que, que a dia d'avui això sigui una realitat i això no ha estat gratuït, han estat moltíssimes mobilitzacions, moltíssimes eh, actes solidaris, eh, fins i tot es van haver de tancar l'Ajuntament per posar sobre la taula doncs, les seves demandes i llavors si avui estem aquí és per elles i per tant crec que eh, les hem de felicitar i ens hem de felicitar entre tots també per això que hem aconseguit que, i també que això encoratja altres casos similars que puguin trobar-se en aquesta situació que sembla que no hi ha sortida, però si t'organitzes al final s'aconsegueixen propòsits. I també volíem, sobre la masoveria urbana, doncs això, posar l'accent en que eh, aquest tipus d'acord era un acord que ja existia des de feia anys amb aquestes cases que estaven molt, molt fetes malbé i que elles es van rehabilitar i per tant ara el que s'ha aconseguit és que aquesta figura formi part del parc públic d'habitatge, la qual cosa és una alegria però és veritat que és un, com un, un, pagat, un pedaç molt petit dins d'una ferida immensa no? i que la, la descomposició social i l'emergència habitacional que tenim i que vindrà és brutal i que per tant doncs, queda moltíssima feina per fer per part de les institucions i sobretot també des del carrer per aconseguir el dret a l'habitatge. I per últim, convocar-vos a una roda de premsa que farem el dimarts eh, davant de les cases a les 5 i mitja de la tarda. Aquest és el cartell que d'aquí poc ja circularà per xarxes amb la campanya No hem marxat i animar-vos doncs, el dimarts a la tarda ho podrem explicar tot amb més tranquil·litat i amb participació dels veïns i dels col·lectius que han estat presents. Res més. Eh, jo sóc la Marta Ill, coportador del Sindicat de Llogateres de Barcelona i res, no tinc massa més a afegir, només m'agradaria eh, destacar que Pons i Gallarza, aquesta comunitat en concret, són pioners en la lluita llogatera arreu de l'estat espanyol, no només al barri de Sant Andreu, no només a Barcelona, sinó realment a tot el país. En aquest sentit, Pons i Gallarza, els primers veïns, van arribar al sindicat fa més de dos anys, el crec que era, ben dit, no? la tardor de, de 2017, poc abans que comencéssim a donar forma a una campanya que ara s'ha extès com una pràctica sindical molt establerta, que és desobeir la llei de rendament urbans que el que fa és desprotegir totalment els llogaters. No? Eh, ells van decidir organitzar-se, elles van decidir organitzar-se, eh, van decidir desobeir a, que diguéssim, les pressions de la propietat i les finalitzacions de contracte, van, han aconseguit crear una comunitat molt forta, passant per moments molt difícils, s'han enriquit moltíssim no?, de les organitzacions veïnals del barri i també ha sigut crucial no?, el suport dels sindicats tant de llogaters com, com d'habitatge en aquest sentit i en aquest acompanyament. I, i bé, i és una alegria per nosaltres veure com una història que fa tant temps que dura i que és una de les primeres, no?, que vam presentar en una roda de premsa també el, el febrer del 2018, quan vam engegar la campanya Ens Quedem, doncs que hagi acabat com ha acabat, no?, que és eh, també sent pioners en l'àmbit de, de, de desenvolupar noves fórmules d'habitatge no? públic, en aquest cas la masoveria, que a més posa en valor el que ja veníem fent els veïns, que és cuidar les cases, perquè al final les cases són de qui les cuida i qui les habita i no dels inversors que el que vam voler fer no?, va ser eh, fer-los fora també i finalment dir que aquests inversors que van voler fer fora eh, a, als veïns eh, finalment no, han, han, cedit, no perquè siguin que diguéssim Eh, bones persones o de sobte hagin vist la llum en aquest sentit, sinó perquè hi ha hagut molta pressió veïnal, hi ha hagut una organització cada cop més extensa no? a la ciutat de Barcelona i deuen haver vist que l'única sortida era arribar a un pacte i a una, hi ha una sortida que, que fos també satisfactòria pels veïns. Aquests inversors en concret, a més, no són eh, inversors estrangers, que també és un problema que passa molt a la ciutat de Barcelona. Tendim a pensar que són persones sense rostre que venen de fora. En aquest cas són del país, que diguéssim, no? eh, i, i només posar l'accent també en aquest tipus de pràctiques rendistes es duen a terme també entre, entre persones normals, entre cometes, que decideixen especular en comptes de, de donar un altre a l'habitatge. No? I res, fins aquí, eh, felicitar moltíssim a les veïnes, encoratjar a, eh, a la regidoria a seguir fent aquest tipus d'iniciatives i sobretot seguim la lluita sindical. Crec que aquest, creiem que aquest és un exemple clar de que si ens organitzem i som perseverants, doncs podem amb tot, ja està. 再见。